sí que és vera que el municipi d'Alcúdia ha fet moltíssima feina en el que és diversificar l'oferta esportiva, per tant, d'estendre una mica el que és la temporada. S'està intentant allargar diversificant l'oferta turística en si, diferents productes turístics, així com també s'estan diversificant els esports. Alcúdia acull l'Ironman, això no ho poden fer tots els municipis. Els recursos dels que disposa el municipi, la mar, muntanyes, les carreteres, bé, a part de tot el que és un altre tipus d'oferta turística com pot ser l'oferta cultural, l'oferta gastronòmica que tenim al Cudi. Tota la feina que s'està fent amb aquesta línia de matèria turística no només és per al turista, també és per als residents. El programa que ha tirat endavant l'Ajuntament, el Cudi per Tots, és un programa d'habilitats espais públics i també ajudar en els comerços i en els espais privats amb ajudes perquè habilitin els espais i els facin accessibles. S'entén que l'oferta turística no pot ser limitada a les persones que poden venir a córrer, que poden venir a fer bicicleta, sinó que han de ser tots els que vulguin poder disfrutar dels serveis que ofereix el Cudi, s'han de crear les infraestructures necessàries, s'han de modificar, i ja ho estem fent, de fet ja ho estem fent, però s'ha de seguir amb aquesta línia perquè no és en benefici només del turista, sinó també del resident. Xerrant d'oferta turística, la millora de qualitat de servei, ara ja per tirar endavant el que és l'escola d'hostaleria i l'escola nàutica, que el que ens pot ajudar és impulsar una millora en el servei en quant al turista, però també una millora cap a la formació de la gent que treballa en aquest sector. Sí, és un tema que em preocupa molt perquè a nivell d'estadístiques el Cudi té un nivell molt baix de gent qualificada en relació a pobles de l'interior, sol passar. Tota la vida ens hem queixat de que el sector turístic s'endú els nins molt prest, i nines cap al treball, i jo crec que el fet de poder tenir en el municipi i tota la zona nord una escola d'hoteleria i una escola nàutica farà, jo espero, i a més confio, estic absolutament convençuda, que canviarà aquesta tendència. És a dir, això, estic d'acord amb tu, donar per millorar el servei de cara a la gent que ve, però també, per jo és importantíssim, el que pot representar per els joves d'aquí, per la gent d'aquí. Bueno, troc que ha estat una conversa molt profitosa. Nosaltres te volíem donar les gràcies per escoltar-nos i també per donar-nos l'oportunitat de formar part d'aquesta candidatura. Només te volem dir que estirem en el teu costat per treure endavant totes aquestes polítiques que hem parlat avui en aquesta taula. Seràs una gran bellesa i res, només queda tirar endavant per treure aquest projecte socialista del nostre municipi. Jo vos agraïm molt que heu acceptat prendre aquest que fem jo i teniu el meu compromís per treballar juntament amb vosaltres de tot el que hem parlat.